tenim el deure d'explicar, de recordar, de dignificar de tot el que van patir tantes i tantes famílies. I fixeu-vos bé que quasi bé hi ha més gent jove que gent gran. No tan sols es va universalitzar i estendre el crim, amb empremtes indelebles, sinó que es van soscavar els fonaments mateixos de la civilització i es va destruir la humanitat. La construcció històrica es consagra a la memòria dels qui no tenen nom. Walter Benjamin. A Gironella visqueren Ramon Manovens Pregones, Lluís Pagerol Masforroll, Ramon Pujol Soler, Roc Casafont Librilla, Jaime Canals Viladomat, Celestino Altarriba Bososa, Alfons Sabater Causells, José Rubio Delgado, Josep Villaró Canelles, Ramon Simón Besa, mort a Buse. Amb l'ocupació de França per part de l'exèrcit alemany, molts d'aquests republicans foren capturats per les forces alemanyes i internats en camps de concentració. La majoria d'ells moririen en aquests camps, especialment el de Mauthausen. Tots els comitès nacionals de presos del camp van redactar un jurament. Ho van signar deportats de múltiples nacionalitats. Actualment, la nostra forma de vida no deixa massa lloc per creure en el sentit. Vivim un període de postguerra. I aleshores els republicans els van executar. En aquest grup hi havia 10 vilatans. Una mattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato invaso. Questa fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.